sisplau, al senyor Juan Ignacio Sotovalle, en representació de la Federació de Municipis de Catalunya, l'il·lustríssim senyor Fermí Santamaria, en representació de l'Associació Catalana de Municipis, l'honorable senyora Dolors Bassa, consellera de Treball, Afers Socials i Famílies, i l'honorable senyora Meritxell Ruiz, consellera d'Ensenyament, si es poden adreçar a la taula per presidir-la. Gràcies. Amics, com comento, estem tancant l'acte de commemoració del Dia Europeu de la Mediació. Des de la primera edició del 2015, la vocació del Dia Europeu de la Mediació ha estat sempre reunir i aplegar les administracions, institucions, la societat civil catalana, al voltant del compromís i la ferma voluntat de promoure, difondre i estendre la mediació en la nostra societat. Des del primer dia, el Dia Europeu ha tingut una eina primordial que ha permès a una persona, una administració, a una entitat, manifestar la seva voluntat de comprometre's amb aquesta promoció i de comprometre's amb la mediació. Aquesta eina és l'adhesió al manifest institucional del Dia Europeu de la Mediació. Així ha succeït cada any i avui en aquest acte formalitzarem doncs l'adhesió de les institucions i les administracions que han manifestat la seva voluntat d'afegir-s'hi. No pretenc fer-vos un resum complet del manifest, més que res destacar el que jo crec que són dues idees interessants i clau que ens proposa. El manifest ens proposa una elecció, una tria, en comptes de la delegació, la responsabilització i la recuperació del propi poder de decisió, des d'una ètica de la mediació que defensa la participació directa de la persona a l'hora de gestionar i treballar els seus propis conflictes al capdavall. I la segona tria, en comptes de la confrontació, la col·laboració, des del compromís i la constatació i la convicció que la mediació no deixa de ser la manifestació d'un canvi de paradigma. El que expliquem moltes vegades a la gent, a la ciutadania, quan els parlem de mediació, no els parlem de canvi de paradigma, però sí que els parlem d'aquestes dicotomies. En comptes de lluitar, parlar. I aquesta elecció, aquesta tria, és la que ens proposa el manifest institucional del Dia Europeu de la Mediació. A continuació, doncs, procedirem a la signatura de les adhesions. Hi ha una bona colla d'administracions, institucions, entitats que formalitzaran avui aquesta adhesió. Per això, si els sembla, anirem cridant a la taula de signatures les entitats i institucions adherides de 5 en 5 per poder agilitar el procés. En primer lloc, doncs, convido a acostar-se a la taula el senyor Jordi Maresma i Sagarra, en nom de l'Ajuntament de Castelldefels. El senyor Josep Àngel Lavín Llano, en nom de l'Ajuntament de Mollerussa. El senyor Juan Carlos Casú Fernández, en nom de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat. L'il·lustríssim senyor Francesc Xavier Ten Figueres, en nom de l'Associació Catalana en Pro de la Justícia. I el senyor Josep Cingla Sangrà. Com a tots, però ho sentiu, s'ha acabat l'acte de les signatures i agraeixo moltíssim a totes les entitats que institucions que hi han participat i, si us sembla, farem la clausura d'aquesta jornada. Començo per agrair que s'han incorporat després la presència de la consellera de Treball i Afers Socials i de la consellera d'Ensenyament i, òbviament, els representants que ja ens acompanyaven de la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis. I, mentre completem la signatura, jo donaria la paraula al senyor Joan Ignasi Soto, secretari de la Federació de Municipis, perquè pugui participar de la clausura. Gràcies a tots, honorables conselleres d'Ensenyament i Treball, honorable conseller de Justícia, vicepresident de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques i alcalde de Llagostera, amic, benvolguts i benvolgudes. En nom de la nostra entitat, jo vull agrair l'oportunitat de compartir aquesta jornada amb tots vosaltres
i compartir també un compromís ferm que tenim per ajudar a trenar aquesta xarxa al voltant de la mediació que avui s'ha ampliat i a cercar noves formes de governança, no? Noves formes de governança en clau de reforma institucional i de millora i de capacitació dels governs locals democràtics. Què és el bon govern? El bon govern és això, és la búsqueda de solucions, de resolucions de conflictes sobre la base de regles acceptades per tothom com a tal i com a obligatòries i en un estat democràtic doncs al voltant del que són les regles de l'estat de dret. Però aquesta eina de nova governança que pot ser la mediació i hi ha d'altres, doncs han d'estar a l'agenda de prioritat en l'actuació de les entitats municipalistes i per això nosaltres som aquí per testimoniar aquest compromís. És clar que no tots els conflictes poden anar a la mediació. Hi ha molts que afecten els drets fonamentals o que comportarien situacions de desequilibri de poder entre les parts. Però hi ha un camí molt ampli per recórrer. Per això jo aquest matí em porto una injecció d'il·lusió amb el que he vist aquest matí, també en la signatura que ha fet el conseller amb la justícia municipal de base amb els jutges de pau, que els he conegut de prop durant molt de temps en els municipis petits i sé la tasca, la importància de la tasca que fan. I bueno, jo voldria compartir amb vosaltres aquesta injecció d'il·lusió que jo em porto cap a la meva entitat, a la meva organització. Hem d'estar atents a les propostes d'innovació que emergeixen com a exemples de noves maneres de governar, de bon govern. El welfare generatiu per a la gestió i la cura del bé comú, dels espais públics, que també és important, ho ha esmentat el company Rafael de Sant Adrià, la importància de que els jocs públics siguin ben governats i aquí la col·laboració i la mediació, la col·laboració ciutadana és molt important i la mediació, els elements de mediació. No vull estendre'm, nosaltres som aquí per testimoniar aquest compromís i ajudar en el departament i en la resta de departaments de la Generalitat, en els temes d'educació i en d'altres temes, que en els temes laborals que són importants, a tirar endavant aquesta nova eina i a col·laborar des de l'àmbit local per consolidar aquest espai que s'ha reclamat, que per enfortir des del punt de vista del marc legal, del marc jurídic i que es consolidi la mediació. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Soto, per renovar aquest compromís. Ara té la paraula el senyor Fermí Santamaria, vicepresident de l'Associació Catalana de Municipis. Gràcies, conseller. Molt bon dia a totes i a tots, honorables conselleres, honorable conseller, secretari general de la Federació de Municipis de Catalunya, autoritats i representants de les entitats adherides en el manifest. Deixeu-me que comenci a fer un agraïment molt especial a totes les persones que heu intervingut explicant les vostres experiències, perquè la veritat que han estat molt enriquidores. També agrair, com no, el fet de que ens hàgiu convidat en aquest acte i ser un òrgan participatiu, concretament en la signatura d'aquest manifest. Jo basaré la meva intervenció en tres punts concrets que jo crec que són bàsics en favor de la mediació, no? Com per exemple són la importància que té el treballar tots plegats envers a la mediació. Tal com reflecteix el manifest que acabem de signar, és la primera vegada que unes administracions públiques, institucions i entitats del país per treballar a favor de la mediació. És indubtable, no?, de que la implicació i el compromís de totes les parts signants serà una peça molt important per aconseguir l'objectiu del manifest. Un objectiu que no és cap altre que incloure la mediació en les nostres relacions diàries,
tant en l'àmbit professional com en l'àmbit personal. També cal que la implicació del món local amb la mediació. Per part nostra, per part de l'Associació Catalana de Municipis i del món local a qui representem, vol deixar clar el nostre compromís amb la mediació com a mecanisme més efectiu de la resolució dels conflictes. El món local es caracteritza per la proximitat amb les persones. Jo, precisament, sóc alcalde d'un municipi de mitjà, concretament Llagostera, amb 8.300 habitants, en el que tenim una taxa molt important d'immigració i que voldria deixar molt clar de que els alcaldes tenim avui per avui en aquest context de crisi i que som una figura bàsica a vegades doncs, a la intervenció concretament de la mediació, perquè hi ha conflictes que són professionals que aquests difícilment un alcalde pot donar-li solució. Però hi ha conflictes que avui dia, doncs, per desgràcia, doncs, no són pocs, en el que són més d'àmbit social, i jo tinc per costum de que quan m'arriba un informe de la policia local en el que hi ha hagut un cert problema entre veïns, procuro mediar abans de que això avanci o que hagi d'agafar un altre camí. Perquè si som capaços amb la mediació de solucionar el problema, aquells veïns poden acabar com a amics, però si és la justícia que ha d'intervenir, a vegades depèn de la deliberació o depèn de la sentència del jutge, pot crear una certa distància entre ells. Per tant, el món local es caracteritza per el que he dit, no? per la proximitat de les persones, una proximitat que ens fa coneixedor de la realitat més que ningú, o abans que ningú. I per això centrem els nostres esforços i la nostra tasca en millorar aquesta realitat. I aquesta realitat la podem millorar buscant i proporcionant les millors eines de relació i de convivència entre els nostres veïns i veïnes. Precisament, jo crec que la mediació és una de les eines més importants per afrontar qualsevol conflicte que puguem tenir. La mediació ens permet una resolució de conflictes d'una manera àgil, eficaç i amb seguretat jurídica, però també una resolució més personalitzada i basada en el diàleg. Creiem en el diàleg en tots els beneficis que aporta. Avui dia jo crec que el diàleg és la millor arma que hi ha per solucionar qualsevol problema que se'ns pugui plantejar en aquesta vida. Sabem que cal un canvi cultural i un temps d'adaptació per modificar la nostra manera de resoldre els conflictes, però si entrem entre tots, aconseguim resoldre conflictes amb diàleg, estem posant les bases precisament per un país millor per les persones. Deixeu-me fer referència a un dels apartats d'aquest manifest en el que diu: estem convençuts que els valors que la mediació aporta a la societat, diàleg, respecte, confiança, convivència i responsabilitat, incrementen el capital social i permeten progressar cap a una societat més madura i més cohesionada. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies també, senyor Santamaria, a vostè i a l'Associació Catalana de Municipis per també posar en valor i subratllar el paper discret, a vegades invisible però imprescindible, que fan els ajuntaments en molts racons del nostre país. A continuació té la paraula l'honorable senyora Dolors Bassa, consellera de Treball i Afers Socials i Famílies, i en el context d'aquesta jornada hem vist com en el seu àmbit hi ha, tant en l'àmbit de treball com en l'àmbit de les qüestions que poden afectar a la família o a la infància, un paper molt important i molt destacable de la mediació, i per això li agraïm especialment que ens hagi volgut també acompanyar aquest matí. Bé, bon dia a tots i a totes. Primer de tot, felicitats per l'acte i per promoure aquest manifest a la qual el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies ens hi hem adherit com no podia ser d'altra manera. Però que tantes entitats s'adhereixin per primera vegada a un manifest, jo crec que ja dona la importància que té per tots i totes la mediació. S'ha dit abans, el conflicte és present a les relacions humanes, en tots els àmbits de la vida quotidiana,
i sorgeix, per tant, aquesta necessitat de pacte. De pacte que, malgrat tots tinguem la bona intenció de ser mediadors, els mediadors han de ser persones professionals i, per tant, agrair també a la signatura que heu fet abans amb la gent per la pau, perquè els mediadors són la part més important. Jo, representant el món del treball i representant el món dels afers socials, com és el departament, us puc parlar que com a departament tenim intrínsec la paraula mediació. En el món del treball, a les relacions laborals, i aquí m'acompanya el director de Relacions Laborals del departament, arribar a pactes és primordial. De fet, arribar a pactes és el que ha fet que es puguin anar millorant les condicions laborals de la majoria dels treballadors i treballadores del nostre país i de tots els països on la negociació col·lectiva és autonomia pròpia i, per tant, permet anar avançant. Els òrgans que tenim a Catalunya, que són extrajudicials per a aquests pactes, per a aquesta mediació, són importants. El Tribunal Laboral de Catalunya, que és on arriben els acords i on la gent acorda abans d'arribar a l'àmbit judicial, fa 20 anys que existeix. El finançament és públic, és 100% del departament i jo crec que això ja indica la fórmula exitosa en el treball. Puc dir-vos que aquest any 2016, per primera vegada en els últims anys, la gran majoria dels pactes que s'han fet han sigut amb acord. És a dir, dels conflictes col·lectius que hi ha hagut, uns 130 empreses i 100.000 treballadors afectats, el 51% ha arribat a acords en el Tribunal Laboral de Catalunya abans d'anar a judicial. Per tant, això permet les dues coses. Per una banda, descongestionar l'aspecte judicial, però per l'altra banda, que la bona voluntat, els acords entre les dues parts aconsegueixen, per mitjà d'un professional que faci aquesta mediació, aconsegueixen tenir aquests acords. En l'àmbit dels afers socials, també dir-vos que per nosaltres és importantíssim la mediació, fins al punt que hem signat un pacte fent un curs de formació en el pacte del Pla Integral, per exemple, del poble gitano, on no hi havia hagut fins ara mediadors, per tant, 25 persones per primera vegada a Catalunya seran mediadors en conflictes mitjançant els professionals i de la Universitat de Girona, que ja fa molts anys que els seus professionals, els seus professors, tenen aquesta visió de prevenció, gestió i resolució de conflictes com un dels punts claus i on tenen especialistes en mediació. Per tant, formar mediadors en aquest pla integral del poble gitano ens ha de permetre solucionar conflictes i ens ha de permetre solucionar aquells mals acords que podien arribar en pacte simplement entre les dues persones. La mediació, i jo crec que amb aquí acabaré i tots hi estem d'acord, és la solució en la qual no hi ha guanyadors ni perdedors. Tothom hi guanya. Amb aquesta idea de que tothom hem de ser guanyadors, pensem el que pensem, és amb el que la mediació és el punt i, per tant, és important avui aquest manifest on ens adherim clarament com a departament. Moltes gràcies, consellera. Ja és el torn de la consellera d'Ensenyament, l'honorable senyora Meritxell Ruiz, en què, com ella moltes vegades explica, la societat aboca a les escoles aquelles aspiracions que té i també, en part, hi aboquem l'aspiració de contribuir a crear aquesta cultura de la mediació. Consellera, quan vulguis. Gràcies, conseller, consellera, vicepresident de l'Associació Catalana Municipi, secretari general de la Federació, altres directors generals. De fet, és un goig, com a Departament d'Ensenyament, ser avui aquí. Ens han explicat les jornades, que han sigut doncs, molt vivencials, i d'explicar testimonis concrets o exemples concrets, i de ben segur, doncs, a part de celebrar aquest Dia Mundial de la Mediació, haurà servit per aprendre de diferents experiències. Quan venia aquí, cap aquí, pensàvem que la mediació, que a Catalunya fa molts anys, que és un instrument molt positiu, segurament és part del nostre ADN català, d'una manera de ser, d'una manera de viure, d'una manera de viure en comunitat,
i per tant doncs, us hem volgut acompanyar una vegada més, no és la primera vegada que com a Departament d'Ensenyament ens adherim al manifest institucional d'aquest Dia Europeu de la Mediació, perquè el que us volem transmetre és que compartim aquesta voluntat ferma de seguir treballant per promoure i difondre la mediació en els nostres centres educatius i el compromís de sumar esforços i dependre d'aquelles persones doncs, que porteu anys davant de la mediació i que partint dels conflictes i de les circumstàncies de cada conflicte ofereix a tothom, oferiu la mediació com a forma d'abordar-lo. Fins i tot en el Departament d'Ensenyament fa anys que es treballa, el 2001-2002 ha començat a través del programa de convivència i mediació a l'escola i fins i tot queda recollit en la Llei d'Educació de Catalunya, per tant és una eina integrada dins el nostre sistema. Enguany hi ha hagut de més de 1.100 xiquets que s'han format en mediació, que han format part de les jornades que hem fet, i tenim 300 centres educatius en el nostre país fent mediació. Enguany, a més, els hem ofert la possibilitat de llegir en les escoles el manifest o de fer el seu manifest de cara a l'any vinent, de que facin difusió d'aquells serveis de mediació que ja existeixen per tal de poder-lo potenciar encara més. I res més. Per acabar, doncs, agrair-los a tots vostès que hagin signat el manifest. Jo crec que és una gran eina també de treballar pel país. Gràcies al conseller per haver-nos convidat i insistir en el compromís que tenim des del Departament d'Ensenyament a treballar, com deia, des de petits, a favor de la mediació, perquè creiem que és una eina per fer un país millor, però també per promoure entre els nostres infants i tots els nostres joves els valors que potencia la mediació, el diàleg, el respecte, la responsabilitat i la confiança. Estem segurs que són eines que ens ajuden molt en el dia a dia dels nostres centres. Gràcies a tots.